Bona tarda, senyores i senyors, i benvinguts a aquest acte en què l'Ara i un grup d'empresaris, d'emprenedors andorrans estan fent alguna cosa més que establir un simple vincle, ja no dic comercial, sinó fins i tot m'atreviria a dir informatiu, sinó probablement alguna cosa més, un vincle molt profund que té molt sentit entre els espais comunicacionals de Catalunya i d'Andorra. Ara circula amb força com a nou gir lingüístic, això d'una relació win-win, no? Que va dir ahir Artur Mas, doncs una relació en què tots dos hi guanyen. L'Ara Andorra neix amb vocació de servei públic. Som conscients de la responsabilitat que els mitjans de comunicació tenim avui dia davant l'opinió pública. Aquesta responsabilitat, fruit del rol de notaris de la informació que exerceixen els periodistes, ens empenya a treballar amb el màxim rigor i solvència. Dèiem, farem el diari del món que ve. Vam titular El país que ve, atès que aquell dia hi havia eleccions. Un home que dèiem que ho havia viscut tot, que era un crac de la medicina, per tant, un valor en la ciència, la tecnologia, donava un missatge. I vam ajuntar-lo, aquest home de 102 anys, amb una nena, la Graciela Noguera, que llavors tenia 10 mesos, però que va ser la primera persona que va néixer a Catalunya l'any 2010. El naixement d'un nou mitjà de comunicació ens dona l'oportunitat d'assistir a l'inici d'un camí que espero que sigui llarg i profitós, perquè apostar per l'Ara.d és apostar per Andorra. Entenem que és una relació que sortim guanyant, perquè les notícies d'Andorra seran difoses a un segment notable que es pot comptar amb centenars de milers de lectors, gairebé 2 milions d'entrades mensuals al web de l'Ara, i per la nostra banda la possibilitat de tenir de primera mà notícies del Principat és un enriquiment que entenem que encara completa més una oferta que cada dia està sent més del gust dels nostres lectors. Intentarem fer un diari diferent i explicar la nostra realitat, però de cara a l'exterior també, de forma positiva. És molt important que a través d'aquest nou mitjà es continuï mantenint aquesta relació i que Catalunya s'informi d'Andorra i que Andorra s'informi de Catalunya. L'Ara té aquest avantatge, que pot fer les dues coses, no? I en aquest sentit entenem que és positiu, dona més diversitat al sector, més riquesa informativa, en tots els aspectes s'ha de considerar com una molt bona iniciativa, la veritat.